Som els alumnes de segona i volem que no destroci muntanyes d'altres països. Hem descobert que l'alumini o paper de plata surt de la bauxita. La bauxita és una pedra que està dins de les muntanyes. Per agafar la bauxita van a països pobres i els destrossen les muntanyes. Van a països pobres i els destrossen per no destrossar les nostres. Per agafar la bauxita que viuen allà han de mudar-se dels països perquè els destrossen les muntanyes i els hi contaminen. A part, hem descobert que dura molts anys. L'alumini va molt bé per a construir Avions, vaixells, edificis, perquè és molt resistent. Però els nostres engrapats duren només 5 minuts i no cal embolicar-los amb paper d'alumini o paper de plata. Els podem embolicar amb paper de cuina, amb paper de plàstic, amb tàper